Doraemon. Ells teus somnis desitjats poden fer-se realitat, poden fer-se realitat si tens un amic com jo. Viatjaràs amb Doraemon per les portes màgiques i et durà un país ple de llums i colors. Amb la imaginació podràs volar molt lluny. Ei, això és un barretòpter! Oh, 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 tu sempre em fas feliç, Doraemon. Oh, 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 tu sempre em fas feliç, Doraemon. Nobita se'n va de casa. Ah, ho he aconseguit! Mira, mira com m'ha quedat! M'ha eixit bé, eh? A veure, això és un camaleó? No, home, no! Concentra't, va! Ja ho sé! És la mare! Premi! A jutjar pel fil, diria que t'has esforçat molt. Este film el va donar la iaia fa molt i molt de temps. Ostres, sí que té història el fil, eh? Sí. Per què no li ho ensenyes a la mare? Segur que li farà il·lusió. Bona idea! Per això mateix, crec que tu també hauries de dir-li-ho de tant en tant. Però és que no podem estar sempre damunt d'ell dient-li el que ha de fer. Ha d'actuar assumint les seues responsabilitats. Això és el que tu creus, però els anys passen i sempre trau les mateixes notes. Ja, és que... Mira, mare! Mira això! Mira, Uva, t'agrada? Nobita! Has fet els deures ja o no? Ui, no en tinc, però mira això, mare! Si no tens deures, podries estudiar la lliçó de demà, no creus? Però és que no et poses així, mira això! Que no em posi com? Ai. Què vols dir amb això, Nobita? Per a què et creus que vas a escola? Ja ho sé, però... No, no ho saps, perquè et passes el dia fent el mandra i no arribaràs a cap lloc. No sigues tan dura, dona. Si no vols ajudar-me, calla. Per què et costa tant posar-te a estudiar? No vull que perdes el temps amb coses que no serveixen per a res. Que no serveixen? Ai, no cal que sigues tan dura, mare. Això ho havia fet per a tu, saps? I jo et dic aquestes coses pel teu bé, Nobita. N'estic fart i no et vull gens. Espera't. Reina, no hauries de ser tan dura amb ell. Si el malcriem ara, que és un xiquet, quan siga gran no serà ningú ni sabrà fer res. Però és que... Me'n vaig a buscar Nobita ara mateix. Deixa que se'n vaja! Però tu què t'has pensat, mare? Eres una tossuda, no penso tornar a casa mai. Però no tinc diners ni un lloc on anar. Què puc fer? Hola, Nobita. Eh? Què passa? Què estàs fent per ací? Com? Te n'has anat de casa, dius? Vaja, has demostrat que tens caràcter. M'estranya de tu. Ja, me n'he anat de casa, però no sé on anar. Això no servirà de res, n'estic segur. Però ja estàs tirant la tovalla, home. És que... Tranquil, no patisques, que jo t'ajudaré. Eh? On deu haver-se ficat Nobita esta volta? Doraemon, pots fer-me ara eixe favor? Clar que sí. I ja de pas, busca Nobita. D'acord, pare, jo me'n faré càrrec. Que Nobita es quedi amb ma casa? Tu vius en una mansió. Segur que tens una habitació per a ell. Ajuda, Nobita, per favor, Suneo. Te ho agrairia molt. No ho puc fer, això. Com que no ho pots fer? I tu dius que eres un bon amic? Però és que quan ma mare ho sàpia se n'anirà corrents a parlar amb els pares de Nobita. Això és veritat. Ostres, tens raó. Aleshores construirem una casa. Què dius? Decidit. Una casa per a Nobita. Nobita, dius? No, no ha vingut. Ostres. Què ha passat? No, no ha passat res. Tranquil·la, adeu. Ja està. Vaja, ha quedat molt bonica. Veritat? Nobita, Nobita! Per fi t'he trobat. Doraemon. Què és això? És la nova casa de Nobita. Casa? Digues, Doraemon, què fas tu per ací? Tu què creus? He vingut per a portar-te a casa.
Doncs no hi pense tornar. M'estime més estar a soles. Novita, entenc com et sents, però... He dit que no vull tornar, entesos? Ton pare està molt preocupat per tu. Això no té res a veure amb mon pare. El que ha passat és entre la mare i jo. No digues aixes coses. He dit que no, de cap manera. No pense compartir l'espai amb eixa bruixa. No tornaré. Ben dit, Novita, molt ben dit. Escolta, gegant, fes el favor de no animar Novita. Vinga, Novita, que no... Ai, no vull, deixa'm que no. Ai, que no. Vinga, Novita. Escolta, Doraemon, deixa-la anar. Ajuda'n, Suneo. Hola, fes el que vulguis. Molt bé, Novita. Veus com sí que pots fer-ho? Gràcies. Hola, que et vagi molt bé, amic. Però que ja te'n vas. Sí, si no torne prompte a casa, ma mare s'enfadarà. Jo també me'n vaig. Tranquil, Novita, demà vindrem a visitar-te. Adéu. Ai. Com ha anat? I Novita? Diu que no pensa tornar mai a casa. Vaja. Ui, sembla que sa mare encara està malhumorada. Què hi podríem fer? No ho sé. Ai, tinc molta gana. Ui, la mare ha dit que li era igual el que fera. Doncs no tornaré. Ja. Ai, clar. Ai, l'hora que és i este xiquet no ve. Rei! Entenc com et sents, amor meu. És normal que patisques per ell. Però crec que esbroncar-lo d'eixa manera sense pensar en les conseqüències no servirà de molt. Ja, això ja ho sé, però és que jo... Reina, ja sé que educar un fill no és gens fàcil, però hem de tindre en compte que no podem dur-lo sempre de la mà. Ja saps com és, Novita. Sempre ho deixa tot per última hora. No hi ha res a fer, ja ho saps. Val més que no t'impacientes. Deixa'l créixer. D'acord. I ara, Doraemon, anem a per Novita? Sí, anem! Estic segur que la iaia entendrà el que m'està passant. Eh? Ostres, sí, clar. Abans esta habitació era del pare. Mare! Mare! Eh? No trobe Novita! Què passa? Què passa, tamaco? Que no trobe Novita. Em pensava que estava mirant la tele, però m'he despistat un moment i... on pot estar? Per favor, tamaco, tranquil·lisa't. El buscarem entre les dos. Novita! Novita! Novita, on estàs? Novita! Ostres, quin aldarull! Així no puc acostar-me per parlar amb la iaia. A més, ara tinc curiositat. Quin any és este? Ja no recordo quan va passar això. Novita! Eh? Novita, estàs dalt! Ai, que bé! Ai, a l'armari! Novita, fill meu, estàs ací? Novita! Ai. Novita, fill meu, es pot saber on t'has ficat? Estàs dins l'armari? Tamaco! Tamaco! Sí? Ai! Digues, mare, ja l'has trobat? Què fas ací? Mare, he fet pipí jo a sales. Caram, estàs fet un homenet, Novita. Oh, Novita. Mare, però per què plores? Et fa mal alguna cosa? Vols que et fas el cura-cura sana, mare? Oh, Novita. Ai, què et passa? Ai, què li passa a ta mare? Eh? No està. Ens separarem per a buscar-lo. Jo aniré per la vora del riu. Entesos? Entesos. On es deu haver clavat este Novita? És ben capaç d'haver tornat a casa.
¡Oh! ¡La màquina del temps no està! Un moment, i si és que l'ha agafat? Amb la il·lusió que he fet la seva cara i ella no m'ha fet ni cas. Ha sigut entrar i començar a cridar que he d'estudiar, que sóc un irresponsable... Sempre està igual, sembla que no es preocupa per mi, per això no penso tornar a casa. Quan ta mare t'ha trobat a des al lavabo, s'ha posat molt contenta, que sí? Sí, però aleshores jo era menut, era normal que es preocupara. Ara ja sóc gran. Això no canviarà mai. Eh? Els pares són així. Tinguen l'edat que tinguen els fills, sempre patirem per ells. Per això, de tant en tant, vos marmolem sense voler. Ai. Bé, això ja està. Vinga, torna-te'n a casa, que ta mare deu estar molt preocupada. Benvingut, Novita. Pare! Vinga, va, que la mare t'està esperant. Però... No passa res, no patisques, que la mare sap massa bé com et sents, Novita. I a més, tu també deus saber com se sent ella, per això has tornat, veritat? Vinga, alegra eixa cara. Novita! Mare, ja estic en casa. Hola, Novita. Deus tindre gana, no? Sí. I quan acabes de sopar, m'agradaria que m'ensenyares això que has fet per a mi. Clar! El ventall del valor! Diuen que en una casa dels afores hi ha un fantasma. Quina pixera. Estem d'ací. Estem d'ací. Estem d'ací. Estem d'ací. Ai, ja n'hi ha prou. Em fa molta por. Estem d'ací. Ai, quina por! Tranquil, que no passa res. Escolta, Novita. Suneo, deixa Novita en pau. Però mira que eres covard, Novita! Si només li farà por això, doncs mira, bé. Però és un covard i un cagat. Demà ho explicarem a classe. Suneo, jo no sóc covard! No, si estem equivocats, per què no ens heu de mostres, eh? Sí, sí, per què no ens heu de mostres? Ja ho sé, hauràs de passar una prova de valor. En eixa casa dels afores... Ai. Això és molt perillós. Fa temps vaig passar per davant d'eixa casa i encara que feia calor, de la casa eixia un aire gelat. Què et sembla, Novita el covard? T'atrevixes? Clar que m'atrevís. Què vos heu pensat? Faves, vos demostraré que no sóc un covard. Molt bé, però no aniràs amb Doraemon i tampoc podràs utilitzar cap dels seus aparells. T'ha quedat clar? Sí, entesos. Més fort. Teniu la meua paraula, no faré trampes! I així hem quedat. Ai, t'he sentit bé, Novita. No tens algun aparell perquè no m'espanten els fantasmes? Doncs no. Ai, mentida! Eres cruel amb mi. En primer lloc, els fantasmes no existeixen. Per què no intentes afrontar la situació sense que ningú t'ajude? Si Chizuka s'adona que estic cagada de part, dirà, t'ho diuen, Novita! Ai. I si diu això, ja no tindré cap esperança. Novita, no sigues exagerat. Però si això és el que tu em digueres, Doraemon, que el futur podia canviar. Si Chizuka m'ho dia, què faré? Què passarà? El ventall del valor! Com un ventall? Ah, clar, si veig un fantasma puc espantar-lo amb el ventall del valor, no? Oh, han vist un fantasma! Ajudeu-me, per favor! Aprofitarem esta ocasió perquè veges com funciona el ventall del valor. Ui, ja m'has espantat prou, escarabat del dimoni! Ara veràs! Pren! T'ho has merescut, monstre!
Així és com funciona el ventall, però l'efecte només dura 3 minuts. Ah! Una escarabada coena! Estic impacient per superar la prova de valor. Quina sorpresa s'endurà en Gegant i Suneo. Ai, em pareix molt bé, però jo he quedat amb mi. Ha arribat el moment d'utilitzar el ventall del valor. Però què passa? No em feu por, fantasmes! Novita! No has arribat massa prompte, veritat? O és que ja tens ganes d'acabar? Que vos pensàveu que uns fantasmes podrien fer-me fugir, no? No sigues tan espavilat. Anem a veure. O li has dit a Doraemon que s'amague, eh? Que isca! T'he dit que ho faria jo a sales. Bé, tu entraràs primer, Novita. Veus eixa finestra? Has de tocar-la i tornar així. Oh, això és molt fàcil, xicots. Fins ara! Gegant, tu ves per darrere i observa. Comença l'operació, Suneo. Vinga, fantasma, ja estic així. Vine a espantar-me, que t'estic esperant. No, millor queda't on estàs. Oh, sí, una altra vegada. Ostres, mira que eres gran. Ui, com m'agradaria viure en una casa tan gran. Ostres, quin ninot tan estrany! Eres més lleig que un dimoni! Què li passa, Novita? Per què no té part? Bé, canviem l'estratègia. Per favor, Doraemon, vine amb mi! Shizuka, no passa res, els fantasmes no existeixen! Però jo estic preocupada! Oh. Ara sí que s'espantarà, sí! Això sí que és un fantasma gegant! Vestit així em semblaries un de veritat! Vine, mira! Tens raó! Quina por! Ja han passat 3 minuts! De pressa! I ara què? Sense el ventall estic perdut! Un fantasma! M'he fet mal! Vés-te'n d'ací! No! Novita, per què fas això? Vosaltres també sou una miqueta covards. Novita, és que hi ha un fantasma, un de veritat. Sí, doncs jo no tinc por. Sí, sembla que està tranquil. D'acord. Aleshores, eixirem d'esta casa encantada darrere de Novita. I la prova del valor? Un altre dia! On està l'eixida? Quina por! Ho sabia! Portaves un dels aparells de Doraemon! Sabia que faries trampes! No, no, amb això! No, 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 ja l'has trencat! Novita, estàs així! Doraemon, quina alegria! Hola, Shizuka! Ai, Doraemon, hi ha un fantasma, afanyeu-vos, hem d'eixir d'ací! Els fantasmes no existeixen, deu ser qualsevol altra cosa, Novita. Eh? Hem perdut Gegant! Saps a on? Al lloc on hem vist el fantasma. Estic preocupada, l'hem de trobar! Doraemon! A veure, Suneo, porta'ns a eixe lloc. Clar, no el podem abandonar. I jo també hi aniré. Auxili! Ajudeu-me! Ajudeu-me! Estic així! Bé, el traurem! Estireu tots! Vinga! Sí! Els fantasmes no existeixen! Tranquil·liseu-vos! Despenta-se! Doraemon! Ai, quina por! Novita, ha sigut tu qui ha trencat el ventall del valor, veritat? Doncs ara funciona al revés. Cada vegada que el fas servir et fas més covard, no més valent. Què? Despenta-se! Ai! Oh, Shizuka!
Estem d'ací! Eixe fantasma tenia peus de persona, ala! Doraemon, trau algun aparell que el tenim damunt! Ai, és de veres! A veure què tinc per ací, a sa no! Ui, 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 ai, ai! On deuen haver-se clavat els altres? Doraemon, estàs bé? Mireu! Una habitació! Si ens amaguem dins, no ens atraparà! Estem d'ací! Ostres, no puc obrir-la! Estem d'ací! Mare! Mare! Què dius? Que té peus? Sí, estic segura que eren peus de persona! Està clar, ara ho entenc tot! Doraemon! En marxa! Però tu qui dimonis eres? Este és l'autèntic aspecte del fantasma. Però com t'has atrevit? T'has passat, ens has espantat, borinot! On he vist jo esta cara? Este tio és un lladre, la policia l'està buscant! Perdoneu-me, per favor. Avisem la policia immediatament! Estava el lladre que entrava a les cases del veïnat. Havia convertit esta casa en el seu amagatall i perquè no s'hi acostara ningú es feia passar per un fantasma i espantava la gent. Xicots, gràcies a la vostra col·laboració hem pogut detindre'l. Molt bé, aneu en compte. Què vos havia dit? Els fantasmes no existeixen. Anem-nos-en a casa. Sí, jo tinc molta gana. Mira que tindré por d'un tio com eixe. Però què hi havia darrere d'eixa porta? Està tancada! Era aquella habitació? Ai, Doraemon! Quin sobresalt! En aquella habitació hi ha una persona! Ara sí que deu ser un fantasma! Ja t'ho he dit, Novita, els fantasmes no existeixen! Jo estic fart de bromes! I jo també! Anem-nos-en a casa! Sí, anem-nos-en!